Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Aldaia. Malgrat que de vegades no ho sembla, a dia d'avui, els nostres majors fan molt per la societat actual. Cuiden dels nets, faciliten el ritme de vida als fills ja independents, ensenyen coses que solament ells saben. Per això i per tot el que han aconseguit al llarg de la seva vida, mereixen ser recompensats. Pobles com Aldaia ho fan oferint-los una gran quantitat de serveis i activitats. La Setmana Cultural dedicada a la gent gran del municipi simbolitza tot aquest ventall d'opcions amb què compta la gent major. La Setmana de les Persones Majors, Setmana Cultural, on s'intenta en les diferents directives dels dos centres de la UDP, d'Aldaia, organitzar una sèrie d'activitats que d'alguna manera recollisquen diferents gustos, diferents aspectes importants, no? Perquè no sols és el tema del berenar o del ball, perquè, per exemple, el primer dia va ser un homenatge a una persona major que jo crec que d'alguna manera simbolitza el reconeixement i l'agraïment a la història, a tot el que han fet una generació abans de nosaltres per a construir una societat millor. Perquè va ser un home, Sebastià, el qual pareix que ha patit molt, no? Va ser un acte molt emotiu, va estar tancat en guerra, condenat a mort. Entonces, no sé, yo creo que la seva història nos va a conmoure a todos, ¿no? El homenaje a la persona más mayor del pueblo y se hizo en el local del ayuntamiento. Se homenajeó a la persona más mayor, es una que hacemos los dos centros y la alcaldesa. Y actuó la música y fue precioso, precioso porque el señor tenía casi 100 años y fue muy emocionante. És, d'alguna manera, en el que vol representar uns dies és que les persones majors tenen que fer encara la nostra societat, que n'hi ha que divertir-se, que n'hi ha que formar-se, que n'hi ha que aportar a la societat algo de nosaltres i també tenen que rebre de la societat un agraïment i un reconeixement per la seva llavor que han desenvolupat a lo llarg de la seva vida, ¿no? Esta semana de cine, madre mía, mira, ya estaba. Mañana también. Voy a preparar los fartones estos. Y ahora tomándomelo. ¿Qué te parece? Y ahora cuando vaya a bailar. ¿Te pareix molt bé? Claro, gira així de casa. Me gusta la marcha. Doncs marxa la que han tingut esta setmana, perquè cada dia Aldaia ha oferit diferents activitats per garantir apropar tots els gustos. Si anem a Xulilla, al balneari, disfrutarem com a cosa allí també. El dimecres per el matí tinguem una pel·lícula, Les xiques de la lenceria, que tots es queden molt bon sabor de boca, 80 persones mirant la pel·lícula, que jo no m'ho pensava mai que tindria tanta acceptació en públic. Per la vesprada teníem el Médicos Sin Frontera o Médicos en Paz, que ens van donar una xerrada sobre el tema d'estrès, perquè sabeu que moltes persones majors no poden dormir per les nits. Després, com vosaltres sabreu, ha hagut una visita cultural, una excursió també, però en un plantejament no sols d'excursió, sinó per lo que són alternatives a les persones majors. Si ho vol, no para. Cuando es una cosa, es una altra. Perquè l'altre dia era lo de la inauguració de la festa, no? Ara, avui és això, demà n'hi ha una altra cosa. Demà n'hi ha, crec que és en el Tama, me pareix, no? Hi ha de tot un poquet, no? Jo que anar a este puesto no anarem, que això, aquest poble és algo històric. Jo no n'hi, però m'he que anar, que està molt bé això. Que això tots els jubilats que poden anar van. El concert de la coral Harmonia també va ser un dels actes més esperats. Aldaia ha sigut un municipi on el cant coral sempre ha tingut molta solera. Per això, els majors també tenen un grup coral que just enguany celebra el seu 5è aniversari. Al concert també participaren altres dos corals, la de San José i Jorge Juan.
Aniversari de la Coral Harmonia, que també és una manera de treballar les persones majors, de distraure's, de crear convivència, de fer amics, de no estar en casa. Per exemple, ahir a veure-les cantar, els majors, a la coral. Avui altres no han pogut anar, demà a la zarzuela. Así que mira, lo estamos pasando muy bien hasta ahora. Ayer estuvimos en el Dama, viendo el coral que cantaban de varios sitios, todo muy bien, hemos estado bien. Però avui és un dels dies més esperats, per anar per a tots i després a ballar. A repartir fartones y horchata con la alcaldesa y los demás. Cogeremos los papelitos, iremos a... Porque claro, eso es cosa que lo tenemos que hacer los de la directiva. Colaborar lo que se pueda. Faltones y horchata y limón. Muy bien, bien, bien. Divina. María, esta semana. Claro, que es dedicada a los viejos. Bueno, los viejos no voy a decir, las mayores de edad. Está bien, está muy bien esto. Claro que los cuidan todo lo que pueden y porque no pueden más. Se preocupan mucho de las personas mayores. Tenemos todo lo que necesitamos. Pues aquí va muy bien esto y el año que viene que podamos venir también. Y todos los que estén aquí presentes, pues que les pase lo mismo que a mí. Pues sí, estoy participando bastante. Estamos haciendo una cosa muy buena, porque sabes tú que estas horchatas y estas cosas hace la alcaldesa muy bien toda la compañía. A Aldaia hi ha 2 associacions de majors que, amb la col·laboració del propi Ajuntament, també organitzen gran nombre d'activitats al llarg de l'any. A més, tots junts treballen per esta Semana del Major. El Ayuntamiento organiza más o menos la Semana del Mayor. Entonces colaborem en todo lo que faci falta, colaborem para que sea lo mejor posible, claro. Mira, participamos todos unidos, los 2 centros, el de la calle Mayor y el centro Matilde Salvador. Y respecto a las cosas y manualidades, tenemos las mismas. Se hacen manualidades, se hacen socarrats, óleos, vamos, se hace todo tipo de manualidades. Luego tenemos yoga, tenemos natación, tenemos escuela de memoria, tenemos la coral, en fin, está muy completo. Es uno de los centros, los 2, que más completos están. Pintamos cuadros y manteles de tela, hacemos muchas cosas. Vamos los miércoles, nada más. Y antes de ayer vino un médico, nos echó una charla y estuvo muy bonito, muy bien. Y ahora, últimos de julio, ponemos la exposición. Si la quieren ir a ver, la pondremos del 28 al 29 de julio hasta el 3 de agosto. Pues mire, yo voy a ordenadores, voy a gimnasia y mi mujer va a pinturas también después y vamos haciendo actividades. Elles tenen cada un les seues pròpies directives, la seva organització, les seues activitats i després de treballar d'una manera coordinada per a que els doni una bona oferta en tots els aspectes, més la que dona l'Ajuntament, que abarca des de l'àmbit cultural, esportiu, de formació i d'oci. Aleshores, n'hi ha esport, gimnàstica de manteniment, n'hi ha petanca, n'hi ha classes d'informàtica, n'hi ha memòria i després n'hi ha una sèrie de serveis que l'Ajuntament ofereix a les persones majors més assistencials, com el centre de dia, el menjar a casa, que d'alguna manera això completa, jo crec que d'una manera molt integral, una atenció a unes persones que tenen una edat determinada i que cada una d'elles tenen unes necessitats diferents. La gent major normalment se té que fer sòcia per participar tant en els berenars que se fan, per les actes que són l'Ajuntament precisament, no, però que per tots els berenars que se fan i les cartes, per beneficiar-se del podólogo, de tot el que hi ha allí, doncs té que fer sòcia. Pues serem uns 1.700 a l'any. Activitats són... El més que és passar el rato i jugar i viatjar, fer algun viatge
de proceder y de cultural. En el mío concretamente sobre unos 500 y pico, en el otro 2000 y algo. Está más centrado dentro del pueblo de Aldaya. Pues ir tanto al centro de la calle Mayor como al nuestro, que por cierto vamos a inaugurar en el que estoy yo uno nuevo que han hecho enorme y seguramente se inaugurará para el mes de junio o así. Pues tienen que ir, llevar el DNI y darse de alta. Se hacen como socios y está para todo el año. Altres serveis menys lúdics i més socials també tenen cabuda en la planificació de la regidoria. L'Ajuntament d'Aldaya, ja ho digui la inauguració, dintre de les seues polítiques de benestar social, està preocupant-se per les persones majors. A banda que tenim el club d'oci de persones majors on estan tota una oferta de tallers que són les seues necessitats, tenim el taller de memòria, manualitat, tenim el del cant coral, tenim un taller de tai chi, tenim un taller de risoteràpia. A banda de tot això, sí que és cert que estem peleant dia a dia perquè la llei de la dependència sigui una realitat, que en aquest moment està en zero, 630 persones que han demanat la sol·licitud i en aquest moment només han resolt 20 expedients, estem tots els recursos municipals, el menjar a casa, que hi ha més de 110 persones majors en les quals es donem el menjar, el dinar, el sopar l'hem llevat, simplement és el dinar, temes de SADES, l'ajuda a domicili, tot el que suposa perquè les persones majors disfruten d'aquesta etapa de la vida. Nosaltres muntarem un taller de ràdio de persones majors que es fa una vegada cada 15 dies, on ells ja van enrotllant-se perquè hi ha més de 20 persones ahí, i els ho dic, hem d'aprendre moltíssim. Jo crec que la gent major és la que si nosaltres gaudim o disfrutem del que estem fent ara, és gràcies a ells que ens han aplanat el terreny, no? I sempre hem d'estar agraïts. Jo crec que són persones que ens poden ensenyar moltíssim, d'ells jo aprenc moltíssim, jo estic molt satisfeta de treballar en ells. Amb una zarzuela es posa punt i final a esta intensa semana. Mañana termina el día de la zarzuela, que es el sábado. Y han habido, pues desde el primer día han estado todos completos. Hemos tenido cine, hemos tenido charla de médicos, hemos tenido canto coral, hemos tenido, yo ya estoy liada, no sé cuántas cosas, hoy tenemos la horchata todos los días completos. I demà tanquem en la sarsuela, que la sarsuela ja no és per a les persones majors, sinó que és per a les persones majors i les persones de totes les edats. Pues lo que diem, no? El treballar per una ciutadania, per una franja d'edat, que tenen encara moltes possibilitats, que fan moltes coses, que són importants per a la nostra societat, perquè fan moltes... Cuiden els nets, cuiden els fills, cuiden els pares... Pues això, una setmana dedicada a les persones grans. Música que hicieron aquí en el parque y mañana la zarzuela. Estamos toda la semana muy distraídas. Jo crec que les persones majors això els agrada un ratet d'estar tots junts, berenar i tindre festa. Però jo sí que vols dir que tots els actes que hem anat planificant els han tingut, jo crec que molt bona assistència de públic. Aleshores, es podria dir que la setmana ha anat molt bé, ¿no? Fenomenalmente. Pero todos, de hecho ahí los tienes todos ahí en la esquina, esperando que venga la alcaldesa, colaboran en todo, en ponerse ya la brigada, los de obras públicas también, lo ponen, lo quitan, que no digamos algo que enseguida nos tapan la boca. Yo creo que muy, muy bien, no, muy, muy bien. Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Aldaya.